Benvinguts tetrafrits, ara ve Nadal, matarem el gall i a la tia Pepa li en darem un tall. Per tant, estem a punt d'endinsar-nos en aquesta meravellosa època de l'any en què les famílies es reuneixen, per Nadal cada ovella al seu corral, en què intentem ser més bones persones i recordar els valors cristians positius que ens han estat heredats culturalment, i aleshores també, per què no, podem intentar millorar el nostre català i mantenir-lo més genuí. Per aquesta raó sóc aquí, per presentar-vos uns quants errors lingüístics i més que per presentar-vos, perquè vosaltres els pugueu detectar i els pugueu canviar, esmenar, si així ho desitgeu. També us he de recordar que ara sóc a l'Aixeta, us deixaré l'enllaç aquí baix, que és una pàgina de mecenatge en català que permet que vosaltres em pugueu ajudar amb un petit suport econòmic perquè pugui seguir fent vídeos. Comencem amb el primer error nadalenc. Quan per Nadal volem decorar la nostra casa, no hi posem adornos. A l'arbre de Nadal no hi posem adornos, sinó que en català hi posem garlandes. Per tant, aquest és el primer error que volia recalcar. Adornos no, garlandes sí. El segon error, i aquest és molt important, perquè si algú diu els Nadals se li ha de tallar el coll metafòricament, atès que és un error molt greu, en català Nadal no té plural. No es diu ara s'apropen els Nadals, es diu ara s'apropa Nadal. I ja està, i així no hi ha cap persona decapitada i tots són feliços. Un altre error lingüístic que s'ha de tenir en compte és que es confon l'acció de fer cagar el tió amb l'objecte, que és el tió. Per tant, no anomenarem cagatió al tió. Una cosa és l'acció de fer cagar el tió i l'altra és l'objecte, que és el tió. És aquest tros de llenya que caga coses als nens, que es porten bé. Un altre error molt substancial, que quedi clar, i és que no es pot començar el nou any enviant a Norris la feina de Pompeu Fabra, és que quan volem desitjar a una persona que tingui un bon any nou, s'ha de dir bon any nou o bon any, no feliç any. De la mateixa manera que no direm feliç Nadal, sinó que direm bon Nadal, no direm feliç any nou. Un altre detall per evitar la mala digestió lingüística és que nosaltres no mengem raïms, sinó que mengem raïm, en singular. En canvi, els castellans sí que mengen uves, els que parlen castellà, per dir-ho més específicament. Seguidament trobarem un barbarisme molt important. No direm nit bona quan ens referim a la nit de Nadal. Tampoc anomenarem nit vella quan ens referim a la nit de Cap d'Any. En català tota la vida s'ha dit nit de Nadal i nit de Cap d'Any. Intentem que per aquestes festes en què passem d'un any a un altre no comencem o no continuem amb aquesta plaga dels barbarismes que estan arribant a uns nivells delirants. Perquè el català no només s'ha d'enfrontar al perill que té cada vegada menys parlants habituals, sinó que, d'altra banda, també té el gran problema que cada vegada es parla un català menys genuí, més castellanitzat. I això pot derivar a un problema encara molt més gros, que és que en un futur el català esdevingui un dialecte del castellà. Tot seguit hi ha el cas d'una paraula que potser passa més desapercebuda, que és cabalgada, que no és correcta perquè en català genuí, en català, és cavalcada. Per Nadal, qui res no estrena, res no val, però no cal començar l'any estrenant barbarismes. Per aquesta raó us porto la següent paraula, o conjunt de paraules, més ben dit, l'expressió Reis Mags. I potser us pensareu, quin problema té aquest boig que parla de la llengua catalana amb els Reis Mags que porten regals i que són unes persones molt simpàtiques? Doncs que Reis Mags és un substantiu més un altre substantiu, i no és una combinació correcta. Això, en tot cas, hauria de ser Reis Màgics. L'expressió genuïna en català és Reis d'Orient. I en català nord-occidental, o la branca occidental, es diu els reixos. Ara, entrant en el camp culinari, si algú menja pavo relleno, que sàpiga que està menjant un castellanisme. La paraula correcta, l'expressió correcta, és gall d'indi farcit. Per tant, intentem menjar d'una manera saludable i, a més d'una manera catalana. Com a cloenda d'aquest vídeo, porto l'expressió fi d'any, que hauria d'estar prohibida, i si algú us la desitja, si algú us desitja un bon fi d'any, no us en fieu perquè segurament és una persona que us té molta tírria. En català sempre s'ha dit bon cap d'any, res de fi d'anys. En català sempre mirem una mica més cap al principi, cap a la part de dalt i no cap al final. Mirem de cap a peus, en comptes de pies a cabeza, al cap i a la fi,
i no al fin i al cabo. Bé, això és coincidència, són unes casualitats, però que us poden servir perfectament per recordar que en català és bon cap d'any i no es diu bon fi d'any. No es diu, mira, s'està apropant el fi d'any. Això és un calc descarat del castellà. Això és tot, lletra ferits. Espero que us vagi bé aquest Nadal, que gaudiu moltíssim del cap d'any, del gall d'indi farcit i de les garlandes que anireu penjant per la vostra casa, perquè d'aquesta manera podreu fruir enormement de les festes, tot conservant la nostra llengua. Bon Nadal, bon cap d'any i bona vida en general.